Bueno, aquesta fotografia és de l'època que jo vaig vindre del far de Montjuïc de Barcelona, a viure aquí a Vilanova, que era a primers o últims d'agost de l'any 1938. I és el far que jo vaig viure. Vam fugir del far de Montjuïc, perquè el pare era torrero, o tenia mecànic, i va demanar per vindre aquí, perquè ell aquí va fer la tesina, l'Escola Industrial de Vilanova. Clar, jo far de Vilanova, el que tinc d'objecte no tinc res perquè tot és propietat de l'Estat. Jo, el que nosaltres vam portar, no vam portar res, només el vestit, i sota el vestit nosaltres. Per això, quan jo volia ser torrero, m'hauria agradat. El pare va dir, no, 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 nen. Jo ja he patit massa, no vull que pateixis tu. Vinga, a treballar. Se sopava sempre abans d'engegar-lo, o després. Depèn, però en molt poc temps. Un farer, normalment, quan ha engegat, vigila el faro. Clar, mentre gira el faro, tu encara tens visibilitat. Hi ha un llibre a les torres del faro, hi ha un llibre que tu notes el temps, el vent, si vols el faro de Salou, si vols el faro de Peníscola, has d'apuntar-lo, el moment que engegues, perquè hi ha un rellotge, el moment que engegues, l'hora i minuts, i quan apagues, l'hora i minuts. El Vilanova són 8 segons. El Vilanova té 3 segons de destellos, són 1, 2, 3, i 5 segons d'ocultació. Els fars funcionen d'aquesta manera. Per això per a Vilanova té 3 lentes al davant i darrere no té res. És la lente més els primes perquè el llum passi recte, com un foco. Pues mira, al dematí, parar-lo, posar la cortina pel sol, perquè pensa que aquests lentes que conflueixen tota la llum amb la làmpara, la fundiria. El pare es va cremar una vegada. Al passar no va donar compte i això és com un soplet, eh? El pare entrava per aquí, per la porta principal. Per aquí entrava, la porta principal. Aquella entrada era la cuina, llavors. Després venia l'habitació del pare, i després venia el despatx, sí, el despatx, habitació meva, la cuina, l'habitació del pare i el despatx. Després, a la banda esquerra, hi havia el taller, i després tres habitacions i una cuina que hi havia allà, que no feia servir, que de quan eren dos torreros. És el far que jo he conegut, quan vaig arribar.